Aquests són els 34 arbres dedicats als vilafantencs i vilafantenques nascuts aquest 2020. L'Ajuntament es compromet a plantar un arbre per cada infant nascut al municipi per tal de reforestar el poble i lluitar així contra el canvi climàtic. Cada arbre al llarg d'un any absorbeix entre 10 i 20 quilos de CO2. Des de l'Ajuntament tenim el compromís de reduir anualment entre 500 i 1.000 quilos de CO2. A més de produir oxigen, cada arbre es converteix en la llar de diferents animals i recull l'aigua absorbint moltes partícules contaminants que es fixen al sòl. Per aquesta primera plantada dedicada als nascuts al 2020 s'han escollit arbres fruiters que tenen floració, com són l'ametller i el cirerer de flor. Cada arbre es plantarà amb una placa on hi apareix el nom del nadó a qui està dedicat i el mes i l'any de naixement. Amb aquesta campanya, a més de millorar el medi ambient, també es busca generar un vincle amb les noves generacions, creant així una relació amb el seu entorn. Aquest 2020, a part d'aquests 34 arbres dedicats, se n'han plantat un total de 68, seguint uns criteris de jardineria sostenible, escollint aquelles espècies que més s'adapten a les condicions climàtiques de l'Alt Empordà i aquelles que són menys agressives amb l'entorn urbà i no malmeten, per exemple, les voreres. Aquest 2021 continuem ferms amb el nostre compromís amb el medi ambient i es preveu que es plantin més de 70 arbres, seguint l'objectiu de plantar un arbre per cada nou nadó del nostre municipi.